aixafar, aixafar. Vinga, barreja, aixafar el sucre amb la patata perquè es vagi desfent. I aquí, ara, fem. Blanca, que no aixafes tu. La pasta. Després fem una rodoneta. Una boleta. Que sí, que això és els espadellets. Ara fem una bona rodoneta. Fem una rodoneta. Després el posem aquí un pinyó. Una ametlla. Molt bé, ara talla. Ajudo a la meva mare Mireia. Així tallaré el nas. Què et sembla? Ha dit la meva mare Mireia que a veure si me tallarà el nas. Jo l'ajudo, eh? Què has dit? Adeu. Adeu, siau. Adeu.